Ja m'ha semblat que seria molt interessant fer com un recordatori a el que és tot el procés, és a dir, no només ratllar de la gestió actual de la fortalesa de la Mola, sinó recordar una mica quan es va començar a projectar la construcció de la fortificació. Es va projectar per impedir que forces estrangeres entrassin a Menorca davant les amenaces que hi havia hagut, i després d'haver tingut un segle XVIII carregat de dominacions i tant de francesos com d'anglesos. Per tant, es va construir per impedir l'entrada d'estrangers a Menorca, que Menorca es pogués mantenir espanyola. I en canvi, avui, en el darrer punt de tot aquest procés que m'agradaria repassar, ens trobam al revés, és a dir, obrim les portes a que tots els visitants de fora de Menorca i de fora d'Espanya que venen a estiuejar a Menorca trobin a la Mola un punt interessant per conèixer la història militar de Castilla, no? I perquè puguin gaudir d'aquest patrimoni. Per tant, el plantejament de la tertúlia m'agradaria fer aquesta introducció amb un repàs a tot el procés i després sí que entenc que aquest format de tertúlia és un diàleg entre vostès i jo com a convidada, i m'agradaria que una volta hagués fet aquesta introducció la tertúlia es desenvolupi cap allà on els assistents considerin més convenient. Se comença a projectar la construcció d'una fortificació a la bocana d'Esport de Mó i es decideix que serà a la península de la Mola. Es decideix que serà allà perquè durant la darrera dominació anglesa se construeixen allà dues torres de defensa i un petit fortí, el que anomenen el fortí de la Reina Anna. És a dir, que ja els anglesos van considerar que els terrenys de la Mola eren un punt molt interessant per l'estratègia de defensa d'Esport de Mó i de l'illa de Menorca. Per tant, quan el govern espanyol decideix construir una fortificació, considera que allò és el lloc ideal per construir-la. Aprofita aquest petit traçat que els anglesos ja havien marcat i comença ja des del primer moment a destinar-hi algun batalló i alguns oficials perquè ja es visualitzi des de l'exterior que s'està fent cosa per defensar Esport de Mó. La corona espanyola es pren molt seriosament aquesta construcció d'aquesta fortificació, que en aquella època totes es construïen en forma de baluart, el que són aquesta forma d'estrella que molts visualitzam quan visualitzam un castell o una fortificació, i en canvi per la fortalesa de la Mola es decideix per un traçat poligonal, és a dir, res té a veure amb les construccions que es feien o que es havien fet fins a aquell moment, i això és fruit de l'interès que havia posat la corona espanyola amb la construcció d'aquesta fortificació, fins al punt que els enginyers de l'exèrcit espanyol d'aquell moment van viatjar per Europa per veure les construccions més modernes que hi havia, a Alemanya, per exemple, a Malta, és a dir, van visitar les fortificacions més modernes per poder aplicar aquestes noves teories, no? I tot i que els projectes els van redactar enginyers espanyols, sí que es van basar en les teories que en aquell moment havien aplicat amb molt d'èxit a Alemanya dos enginyers francesos, que un es deia Montalembert i l'altre es deia Carnot. Per tant, aquesta fortificació s'anava construint a mesura que s'anava projectant. Va ser tot un treball de molt d'anys. A la ciutat de Maó, principalment, en aquells moments va suposar un respir econòmic, perquè eren anys de molta penúria, no hi havia feina, i el fet que primer vinguessin tant d'oficials de l'exèrcit espanyol a instal·lar-se a Menorca per controlar totes aquestes obres, tota la mà d'obra que va ser necessària va donar un important impuls a la ciutat de Maó. També es va començar a artillar, que era la segona fase que hi havia d'haver. Primer construir tota la fortificació, però després era necessari posar totes les peces d'artilleria necessàries. Es va començar a fer aquesta feina, però mai es va arribar a acabar perquè va coincidir que durant aquells anys els avanços en la tecnologia de diferents aspectes van influir negativament en que aquesta fortificació pogués arribar a ser operativa. És a dir, hi va haver tres aspectes que van influir. El primer, els avenços en l'artilleria.
La fortificació estava projectada per el típic canó de bronze que se carregava per la boca i que tenia l'ànima llisa i que tenia una maniobrabilitat molt limitada. En canvi, havia evolucionat tot el tema artiller, ara ja hi havia uns canons de ferro que permetien la retrocàrrega, que tenien un impacte de dispar molt més efectiu, molt més ràpid, però que evidentment necessitaven unes estructures totalment diferents a les que s'havia construït la fortalesa. És a dir, era inviable que aquell tipus d'artilleria es pogués adaptar a les casamates i en el tipus de fortificació que s'havia fet. Això va ser el primer gran canvi. El segon va ser que també va aparèixer el sistema de motor a vapor, cosa que amb el tema de la navegació va influir moltíssim, perquè una cosa era que les esquadres enemigues haguessin de venir amb aquests vaixells de vela condicionats a les condicions meteorològiques, i una altra cosa és que ja hi hagués la marina de guerra, ja es poguessin dotar de vaixells amb el sistema de vapor, amb una funcionalitat molt més àgil. Per tant, això també va influir moltíssim. I en aquests mateixos anys també hi va haver una regularització de lo que era servei militar obligatori a Espanya per part dels joves. Es va començar a regular. Fins a aquell moment només entraven dins l'exèrcit famílies benestar o gent molt marginal, eren el que constituïen l'exèrcit. I a partir dels darrers anys del segle XIX va ser quan van començar a regularitzar i a fer obligatori el servei militar. Per tant, aquests tres aspectes fan que la fortalesa quedi obsoleta, que ja ni siquiera s'arribi a artillar, i fan necessari instal·lar a tot el perímetre de la península de la Mala una sèrie de bateries de costa modernes que puguin instal·lar-hi els canons moderns i que hi pugui haver tota la guarnició d'artillers necessària per mantenir operatives totes aquestes bateries. Abandonam el que és tota la fortalesa, que durant 25 anys es havien dedicat 25 anys a la construcció, i començam a plantejar d'una manera totalment diferent la defensa, sempre mantinguent la necessitat de defensar la bocana d'esport i defensar l'illa de Menorca. Tot això sempre mostrava l'interès que tenia la corona espanyola en Menorca, pel posicionament que tenia i que té l'illa dintre d'aquesta zona de la Mediterrània. Era molt important que es mantingués espanyola. En aquesta segona fase se posa en funcionament, era en la dictadura de Primo de Rivera que es pren l'acord de comprar els canons Vickers Armstrong de 381 mil·límetres, que són els més grossos que ha tingut l'exèrcit espanyol. Tant important era Menorca en quant a defensa que des de 8 canons que van comprar, 6 van estar destinats a Menorca i 2 d'aquests a la península de la Mala. Tan costós va ser també tot el procés de traslladar aquests canons i després de muntar-los, desplaçar-los i muntar-los en els emplaçaments que hi havia destinats, que aquesta adquisició es va aprovar el 1926 i va esclatar la Guerra Civil quan encara una d'aquestes peces no s'havia acabat d'instal·lar. Arribam a la Guerra Civil. A la Guerra Civil hi ha el capítol més cru, que la Mala, en tota l'activitat militar que hi havia, va ser escenari dels fets més desagradables de tota la història de la fortalesa. Acaba la Guerra Civil, es trasllada el penal, un penal que havíem construït, que us he comentat que quan es feien les obres de construcció es va decidir construir uns pavellons perquè els presos poguessin estar allà. Després de la Guerra Civil es decideix traslladar aquest penal a un altre edifici des que hi havia i convertir-lo en penal militar, i aquest penal militar es va mantenir fins al 1970 aproximadament.
Després de la Guerra Civil hi torna a haver una nova regularització de lo que és el servei militar obligatori i pràcticament durant aquests anys la principal activitat de la Mola va ser la instrucció de reclutes. Van començar a plantejar què havien de fer en tot el patrimoni militar que hi havia a Menorca, sobretot a la banda de Maó. I van decidir constituir el que és el Consorci del Museu Militar de Menorca i Patrimoni Històric d'Esport de Maó i de Sant Esteve, i de Cala Sant Esteve. Aquest consorci es va constituir el 1998 i la primera feina que va fer va ser en el museu en el Corter de Cala Cort, del castell, convertir-lo en museu militar. Aquí val a dir que el coronel Fornals, que va ser l'impulsor del museu principalment i que ha fet molta feina en tot el tema de divulgació del patrimoni militar, ha fet moltes publicacions que ens han servit de base per poder explicar tota la situació de la fortalesa, va ser un dels impulsors del consorci i la primera actuació va ser aquesta, no? En el Corter de Cala Cort, convertir-lo en museu militar. Però després tenien el que és el castell de Sant Felip, el que és la fortalesa de la Mola, la torre d'en Penjat, Torre Felipet, que està a l'illa del Latzaret, i les dues torres de defensa que hi ha dins el recinte de la Mola. Això era el 98, per tant, teníem molt pròxim l'any 2002, que era el bicentenari del Tractat de Pau d'Amiens, de 1802, quan Espanya va recuperar l'illa de Menorca, i el consorci es va centrar en organitzar uns actes commemoratius d'aquest bicentenari. Van fer una actuació important per recuperar la fortalesa en el seu estat originari, netejar-la de totes les actuacions aquestes. I van fer allà l'acte central d'aquesta commemoració. Després d'aquesta commemoració, i coneixent o valorant el potencial que tenia la Mola en quant a activitats, en quant a diferent tipus d'activitat, i també lo interessant que era poder-la mostrar al visitant que hi pogués estar interessat, van contratar una persona que s'encarregava de la vigilància de recinte i obria puntualment quan hi havia visita algú que s'interessava per una visita guiada, o durant determinades èpoques de l'any obrien el diumenge per mostrar recinte en visita guiada. Ja me sembla que conscients del potencial que hi havia i de la poca activitat que s'hi feia, el 2004, el desembre del 2004, ara fa 10 anys precisament, van decidir treure a concurs l'adjudicació dels serveis. El concurs plantejava 3 tipus de serveis: de vigilància de tot el recinte, les visites guiades o visites públiques i altre tipus d'esdeveniment que es considerés adequat a realitzar allà. Dins el procediment administratiu d'aquest concurs es van presentar 3 empreses, es va valorar les propostes que presentava cada empresa i el mes de març, a finals de març de l'any següent, és a dir, en 3 mesos, es van adjudicar aquests serveis a l'empresa Cordial Hotels. Des d'aquell moment, Cordial Hotels, també vull afegir que Cordial Hotels és una empresa de capital menorquí vinculada en el sector turístic, que en aquell moment va fer una aposta molt important, perquè crec que és un fet pioner a Menorca que hi hagi una entitat privada que gestioni un espai públic d'aquestes característiques, i més per posar-lo a l'abast del sector turístic. Sincerament, encara ho segueix pensant que ojalà aquest model de gestió es pogués repetir a molt d'altres llocs, perquè tenim altres valors a Menorca que es podrien apropar a el que és el sector turístic, però en canvi no hi ha una gestió que ho permeti, com són molts dels jaciments arqueològics que té Menorca. I més ara, això és una puntualització afegida que faig, però bé fer-la,
que ara que apostam per la declaració de Patrimoni de la Humanitat i amb la riquesa patrimonial que hi ha amb el tema arqueològic, crec que en aquests moments no hi ha cap jaciment arqueològic que es pugui visitar allà on hi pugui haver una oferta d'audioguia, de visita guiada, o que hi pugui haver mínimament uns serveis que algú es pugui prendre una aigua fresca o pugui anar en el servei, no? Per tant, tornant a la Mola, considero que aquest model de gestió privada de lo que és un espai públic, un patrimoni públic, podria ser, i va ser en el seu moment, un motor que va demostrar una capacitat de gestió que l'administració, per exemple, no pot tenir, no? Per molt bona voluntat que tinguis, condicionants administratius sempre fan que qualsevol decisió hagi de passar per determinats organismes i fa molt lent qualsevol procés. Aquí jo vull destacar que l'adjudicació va ser dia 30 de març i les claus de la Mola es van entregar dia 1 d'abril, és a dir que l'empresa dia 1 d'abril, en sol demà d'haver tingut l'adjudicació, ja es va haver de fer càrrec de lo que era la gestió de recintes, és a dir, que les visites que en aquell moment hi havia programades ja els va haver d'assumir. Però ens trobàvem el mes d'abril i el mes de maig ja començava temporada i aquell estiu ja es va començar en la dinàmica que manté avui pràcticament, no? Va començar amb una situació una mica més precària, però molt ràpidament es van fer totes les gestions. En aquell moment, Cordial Hotels va dividir per poder ser capaç d'assumir la responsabilitat que assumia amb el contracte d'adjudicació, va haver de treballar paral·lelament en dos àmbits, no? Per una banda, tot el que era la millora que necessitava el recinte per fer-lo visitable, és a dir, l'empresa va invertir una quantitat important per poder rehabilitar diferents punts, 3 punts de la visita, i per poder fer segura tot el recorregut. Les visites s'han estabilitzat, però també seguim considerant que un nombre important dels turistes que venen a Menorca tenen la Mola com una visita destacada, no? Una visita interessant. Un aspecte que també crec important destacar, i més pensant en futurs altres espais que puguin estar sotmesos a una gestió d'aquest tipus, és els condicionants de la reglamentació actual, no? La fortalesa de la Mola, l'esforç de l'empresa va fer que sí que es aconseguessin les llicències necessàries per l'activitat que du a terme, però té molt de condicionants que no fan viable determinades activitats, no? Per tant, en aquest sentit, les administracions, considero jo personalment, que haurien de ser molt més àgils i molt més compromeses a l'hora de posar en marxa plans especials o de regularitzar espais amb un pes històric important, amb un interès i amb un potencial molt important, regularitzar sí, evidentment, però treure aquests inconvenients que hi ha a l'hora de dur a terme qualsevol tipus d'activitat que es vulgui dur a terme. En aquests moments a la Mola hi ha tot el que és la part de la fortalesa, que és una meravella, que la gent queda meravellada, les vistes i la fortalesa és la joia de la Mola, però quan arriben a la zona dels pavellons, aquella sensació d'abandó, de desús, de deixadès, a vegades es menja una mica tot l'esforç que s'ha fet en tota la part que s'ha recuperat, no? I jo recordo que avui matí me comentaves d'aquells edificis i sí que el Consorci, que és en aquests moments qui tindria la potestat, ha posat en marxa, o va posar en marxa fa uns anys, un pla director de la Mola, però aquest pla director ha d'anar acompanyat d'un pla especial, i aquest pla especial encara no es mou, no?